Bé, és una llàstima que la doctora Sofia Mata no estigui aquí compartint aquesta jornada amb nosaltres, però abans ja he dit que s'ha fet mal al peu i no ha pogut assistir. I ara passo a llegir el text que ha tingut l'amabilitat d'enviar i que també el desenvoluparà més amb motiu de la publicació. Quan la doctora Immaculada Socias em va proposar la participació en aquest seminari, vàrem acordar que parlaria del tema de la protecció i desprotecció del patrimoni artístic religiós a la diòcesi de Tarragona en el segle XIX. Però com que la temàtica està dedicada de forma predominant al col·leccionisme, vaig pensar que seria més interessant fer una contribució a la qüestió aportant dades sobre un camp molt poc explorat i també en ocasions desconegut, com és el cas de les col·leccions d'obres d'art, arqueologia i numismàtica reunides per una sèrie d'eclesiàstics destacats de l'àmbit tarraconense al llarg dels segles XIX i XX. Només esmentaré alguns precedents antics, aquests ben coneguts. Per exemple, les col·leccions de tapissos flamencs donats successivament a la catedral per arquebisbes i canonges com Gonzalo Fernández d'Heredia, Alfons d'Aragó, Gaspar Cervantes o Diego Girón de Rebolledo en els segles XV i XVII. Un altre exemple recurrent d'eclesiàstic i col·leccionista privat del segle XVI és l'arquebisbe Antoni Agustí i Albanell, que col·leccionava monedes especialment romanes, medalles antigues, llibres i manuscrits grecs i romans. Molt interessant en l'epigrafia llatina, vam anar a plegar a l'hort del castell del Patriarca una sèrie de pedestals, escultures i inscripcions d'època imperial romana que llavors es trobaven escampats per la ciutat i els seus voltants i que en part ara encara conservem. Un dels precedents també molt conegut és el canonge Ramon Foguet i Foraster, en el segle XVIII. La seva col·lecció estava formada per unes 14.000 monedes i medalles, camafeus romans, pintura de diverses escoles, flamenca, holandesa, espanyola, etc., i llibres dels quals n'ha plegat més de 4.000, a més d'un gabinet d'història natural. Malauradament, la invasió napoleònica, l'any 1811, va fer desaparèixer la col·lecció. Altres col·leccions semblants, en canvi, són menys conegudes. Seria el cas de la que va reunir el canonge Carlos Benítez González de Posada entre el final del segle XVIII i l'inici del XIX, que col·leccionava peces destacades de ceràmica sigil·lata romana que trobava amb gran facilitat a la mateixa ciutat de Tarragona. Aquella col·lecció també es va perdre. És molt coneguda la seva acció de salvaguarda d'elements arquitectònics i escultòrics romans de marbre trobats a l'entorn de la catedral, que va fer encastar els murs del claustre i altres com el famós arc àrab datat de l'any 960. Arran de les desamortitzacions i confiscacions que es van esdevenir en la primera meitat del segle XIX és quan veritablement es comença a observar una política més enèrgica de protecció del patrimoni artístic religiós en la diòcesi i això tindrà un reflex en l'interès de diversos arquebisbes. Es formaran diverses col·leccions importants a l'empar d'algunes institucions eclesiàstiques que s'originaran gràcies al desig de protegir el patrimoni artístic. Però al mateix temps continuarà l'activitat col·leccionista privada de diversos sacerdots i prelats. Entre les col·leccions artístiques formades a l'ombra d'institucions relacionades amb l'Església, s'hauria de parlar de l'acció de l'arquebisbe Francesc Fleix i Solans en la segona meitat del segle XIX, a qui li va tocar passar una època políticament convulsa. Va manar reunir a la capella de Santa Tecla la Vella de la catedral una sèrie d'obres d'art sacre que es trobaven fora de culte, però d'interès artístic, procedent tant de la mateixa Seu com de Poblet. Aquella recollida preventiva s'ha interpretat com a germen del que en 1914 seria el Museu Diocesà de Tarragona. L'arquebisbe Tomàs Costa i Forneguera va prosseguir amb la política de protecció del patrimoni artístic religiós dels seus predecessors. No només va fer augmentar la col·lecció de Santa Tecla la Vella, sinó que va dur a terme una intensa activitat de visites pastorals a les parròquies de la diòcesi, preocupat per la creixent presència d'antiquaris i d'agents de sou, de col·leccionistes nacionals i estrangers, i també de museus, agents que oferien als incautes rectors l'adquisició de pintures i escultures antigues, especialment de l'època medieval, destinades a un mercat emergent de col·leccionisme d'art hispànic, sobretot als Estats Units.
Això explica la seva decisió de recollir moltes obres d'art que no estaven al culte i de custodiar-les a Tarragona, a les dependències del nou edifici del seminari del carrer Sant Pau. Durant un curt espai de temps, 1900-1914, aquella col·lecció funcionaria com a museu d'arqueologia sagrada. Un cas curiós és el de mossèn Daniel Vives, rector de la parròquia de Tamarit, que durant uns anys va plegar a la rectoria gairebé un centenar d'obres d'art de diversa índole procedent tant de l'església com dels voltants del castell i del nucli poblacional ja abandonat a l'època. Pedestals romans, creus de terme, argenteria, escultures, pintura religiosa, retaules, plafons de rajoles, com el molt conegut firmat per Miquel Lapuja, mobles, etc., fins un total de 92 obres. Ho va cedir tot al Museu Diocesà en 1914, una donació que possiblement tingué alguna relació amb l'adquisició del castell i dels terrenys de Tamarit pel magnat nord-americà Charles Deering un parell d'anys més tard. Al mateix temps, s'observà que en l'àmbit privat continuava la tendència per part de certs eclesiàstics de reunir col·leccions pròpies. I és certament curiós que la inclinació a col·leccionar monedes continuava sent un fet recurrent. La raó potser la trobaria amb la discreció d'un tipus de col·lecció molt menys ostentosa que una de pintura o de tapissos, per exemple. Les monedes són elements proclius a intercanvis ràpids i reservats. Per exemple, l'arquebisbe Costa i Forneguera era col·leccionista de monedes. Els seus hereus van lliurar al Museu Diocesà una interessant col·lecció numismàtica formada per més d'un miler de monedes ibèriques i romanes. El cardenal Francesc d'Assís Vidal i Barraquer també col·leccionava monedes antigues, que va llegar al Museu Diocesà. La donació conté alguns exemples romans d'època republicana i altres imperials acunyats en seques hispàniques. Sens dubte, un personatge curiós al servei del cardenal va ser mossèn Josep Mashahoub ben Ahmed Rifi, d'origen marroquí. També era col·leccionista de numismàtica i va donar al museu una quantitat important de monedes antigues del nord d'Àfrica. En la segona meitat del segle XX cal esmentar dos col·leccionistes eclesiàstics destacats. Un és mossèn Salvador Ramon i Vinyes, mort l'any 2006, en si mateix era un personatge molt notable. Historiador i arxiver autodidacta, amb un carisma molt especial, també era més que un col·leccionista, amb un criteri clar, un recol·lector de tota mena d'objectes antics que arribaven a les seves mans. Quan va morir, va donar la seva col·lecció a l'arquebisbat de Tarragona, que fa un parell d'anys la va depositar al Museu Diocesà. Aquesta col·lecció estava formada per gairebé 3.000 objectes i el seu inventari inclou pintura religiosa antiga, moltes escultures de les dites de cap i pota, gravats, goigs, objectes pietosos de tota mena, des de rosaris fins a disciplines, joies, ceràmica, vidre, multitud de pessebres en miniatura de tots els materials possibles, etc. També elements d'etnografia, alguns ben interessants. Però, al meu parer, el col·leccionista eclesiàstic més destacat del segle XX a les comarques de Tarragona va ser mossèn Romà Comamala i Valls, mort l'any 2000. Procedia d'una família benestant de Barcelona dedicada a la banca, als Valls. El seu avi va ser Josep Maria Valls i Vicenç. La seva mare, Montserrat Valls i Martí, n'era la filla petita. Josep Maria Valls posseïa un gran pis a la plaça Urquinaona, una gran casa pairal, al Pla d'Urgell i un enorme casalot medieval que es trobava a Horta, l'anomenada Torre dels Pardals. Col·leccionava pintura, especialment obres de Vayreda, Urgell, Llimona, Brull, etc. Un fill germà de la mare de mossèn Comamala va ser el pintor Pere Nolasc Valls i Martí, que va fundar una acadèmia de pintura a la qual van acudir en els anys d'aprenentatge alumnes com Tàpies o Cuixart. Un cosí de mossèn Comamala va ser el pintor Manuel Valls i Sobirà, que es va establir a París, un fill del qual és l'actual primer ministre de França.
Mossèn Romà Comamala va tenir una joventut molt tempestuosa entre les desavinences conjugals dels seus pares i la mort del seu germà a la Guerra Civil. La seva vocació religiosa el va fer ingressar primer a Poblet, d'on va sortir al cap de poc temps, per ingressar al seminari i dedicar-se després al sacerdoci. La parròquia de Vilavella li va ser imposada com una mena de càstig per raons que ara no venen al cas, però que es va convertir en el seu refugi on va romandre voluntàriament reclòs durant més de 30 anys. Home d'inquietuds intel·lectuals, va ser autor d'obres de teatre i de diversos llibres. Educadíssim i d'una enorme cultura, era un apassionat de la pintura i del gravat. Al llarg de la seva vida va invertir l'herència familiar en una col·lecció que va reunir, adquirint obres als antiquaris de Barcelona. La majoria són de temàtica religiosa i dels segles XVI fins al XX. Procedeixen de pisos de l'Eixample de Barcelona o de grans cases pairals catalanes, els hereus dels quals, amb el pas del temps, no volien tenir els seus salons o menjadors aquest tipus d'obres. Així va reunir la col·lecció que en morir va donar al poble de Vilavella i que ara és un petit museu que porta el seu nom. Algunes de les obres són de qualitat, amb exemples notables de l'escola espanyola i italiana dels segles XVI, XVII i XVIII. Altres de l'escola catalana, amb obres, per exemple, de Claudi Lorenzale, Joan Llimona, Joan Baptista Porcar, el seu oncle Pere Nolàs Valls, etc. També bones còpies de Tiziano, Poussin, Rivera o Murillo. Destaca el gravat de Judici Final de Jean Cousin o alguns gravats populars catalans dels segles XVIII i XIX. És molt interessant el grup d'exvots pintats, mentre que la resta és una bona mostra de la ingenuïtat de la pintura popular catalana de l'època del barroc. En tot cas, es tracta d'una col·lecció que val la pena conèixer i que encara no ha tingut prou difusió. Hi ha un catàleg editat l'any 2009. Moltíssimes gràcies.